jornada traslladant-nos des del puesto que hem dormit hasta Gés, el puesto que vam acabar ahir, i des d'on reprendrem la ruta avui hasta Burgos. El camí va per aquí, este tros entre Agés i Atapuerca, el camí va per la carretera i hem trobat ja peregrins que van caminant en la pila perquè és una mica perillós. Mira, aquí en veiem alguns. El camí va per la vora de la carretera i és un tant perillós. Ara sí, la 5a etapa, des del puesto que la vam deixar-la ahir, a Agés. Avui no hem dormit al mateix poble que acabàvem l'etapa, hem dormit uns 8 o 9 quilòmetres més amunt, a Quintana Pallà, a la parada de Sementals, no, Mingo? Sí, a la parada de Sementals. I res, hem baixat avui en el cotxe de Mingo, aquí baix a Agés, al puesto que vam acabar ahir, per a continuar la ruta des del puesto que toca. Avui arribem a Burgos, en el meu cas era la tercera capital que travessem. Teresa s'ha quedat a l'habitació i veurem com solucionem el tema de l'esmorzar, perquè és una mica més complicat. A l'entrar a les ciutats tot és una miqueta més complicat. Però bueno, de moment ens han fet un bon esmorzaret, més car que puesto, això sí, més car que sí, el cap de llet, això més car que puesto. Però tornem a emprendre la marxa en ganes i en vitalitat. Crec que Maricín no m'ho surt, i Maricín també m'ho va. Per aquí. Sí, millor per allà, sí, perquè a la vora de la carretera, mentre poguéssim anar per la sendera, millor. Hi ha canvi de temps, sembla ser que hi ha canvi de temps, veiem que hi ha núvols detrás. Veurem com acaba el dia. Però de moment el comencem en vitalitat. Si veieu l'equipatge que portem avui, ja anem una miqueta més abrigats, Això no hem pensat de dir-ho abans. Ja anem una miqueta més abrigats. Avui el barrufet s'ha canviat també de... barrufet. Perquè és que la veritat és que fa una miqueta més de fresqueta, Pot ser perquè estem més alts o perquè, jo què sé, canvia el temps, com veiem, els núvols que comentàvem abans. Però la veritat és que sí, que no fa nosa la jaqueta. Suposo que durant el dia me la traurem, però ara de moment va la mar de bé. Està a punt de sortir el sol, veiem al fondo, això que aclareix el dia, i detrás de nosaltres, la pista ara és una mica... Bueno, la pista és carretera, per tant és avorrit, això. Darrere meu, a Atapuerca, a uns 2,5 quilòmetres del puesto que hem arrencat, a Agés. Allí, a partir d'allí, la pista, el camí, ja sí que surt de la carretera per anar a direcció a Burgos. Hem passat ja el poblet d'Atapuerca i seguim ara per un camí, per una sendera, travessant una muntanyeta, un turonet, que ens deixarà ja, suposo que a un territori una miqueta més pla. De moment, el més atractiu del camí, me penso que avui el camí serà una mica avorrit, perquè ens apropem a una ciutat i normalment, quan t'apropes a les ciutats, no té massa atractiu, ni paisatgístic ni res paregut. L'únic que podem destacar és que estem passant per la vora d'una zona militar, com se pot veure a les alambrades, si és que això pot tindre algun atractiu, però bueno, com a mínim és la curiositat, que estem passant per la vora d'una zona militar, i suposo que després d'este turonet ja entrarem a lo que és la zona més plana i que ens aproxima a la ciutat.
Canyuela del Río Pico, el lloc on ahir vam dir que si ho podia trobar Teresa esmorzaríem i mos trobaríem. Dic si podia trobar-ho perquè quasi bé tenia que anar a Burgos i l'arribada hasta aquí era una mica complicada, però bueno, com és un artista del volant ja, la veritat és que pues aquí la tenim, mira-la. Aquí la tenim, l'hora de l'esmorzar, portem 8 quilòmetres i mig. Aneu a segellar les credencials. Mira. Bueno, artista, t'has aclarit per Burgos? Home, no hi he entrat molt a Burgos, però estava entrant a Burgos. Bueno, l'Àngel de la Guarda ja el tenim aquí. Entrem a Orbaneja del Castillo. Hem esmorzat a Cardeñuela, no del Castillo, perdó, del Río Pico. Molt bé, això és Orbaneja del Río Pico i hem esmorzat a 1,5 quilòmetre més amunt a Cardeñuela. Tere, com sempre, mos ha portat el pa recent fet, mos ha fet l'entrepà i bueno, seguim camí fins a Burgos. Ara portem uns 11 quilòmetres, mos queda, doncs estem de fet a mitant. A partir d'aquí imagino que el camí serà una mica avorrit, com sempre, com dia abans, quan arribes a una ciutat, l'últim tram és no és distret, vaja, passes per cases, de vegades per zones industrials, però bueno, és el que hi ha. Tere me diu que ja està a l'hotel i nosaltres tardarem, suposo, d'aquí a Burgos un parellet d'hores. La meta és a la plaça de la Catedral. Passat el poble que he comentat abans, el camí segueix per la carretera i jo comentava que a partir d'allí que el camí era bastant avorrit perquè en principi pensàvem que anava sempre per la vora de la carretera, però just després d'un quilòmetre més o menys després de passar-lo, de travessar-lo, hi ha un desvio, pots seguir per la vora de la carretera o pots seguir pel camí que hi ha a mà esquerra i que et porta per una via alternativa, en aquest cas per la vora de l'aeroport de Burgos, que és el que estem veient ara mateix. Estic ja pràcticament al centre de Burgos, són poc després de les 12 del migdia. Porto 21 quilòmetres i mig des d'Ajés i dic porto perquè a l'entrada a Burgos hem despistat una mica en Maricini i Mingo. Ells van detrás o davant, no ho sé, perquè ells han agafat un altre camí per lo que ens han comentat per telèfon. Jo quan justament entràvem a Burgos ha sigut el moment en què he tingut que parlar per la ràdio entera i potser que m'he despistat una mica, però no. Jo vaig seguint el camí que marca l'aplicació que portem per a conèixer la ruta. I la vaig seguint gràcies a l'aplicació, perquè si sigués per les marques, jo no en veig molt poquetes, alguna d'allà, d'aquí a allà, però molt poqueta informació. És el que hi ha, almenys pel puesto que jo entro hasta la plaça de la Catedral. Veurem què és el que ens expliquen ells. Me queda, no sé, crec un quilòmetre i mig aproximadament. Per fi he trobat la ruta, la calle de les Calzadas, que Déu-n'hi-do lo complicat que és de poder entrar a Burgos pel camí de Santiago, a diferència d'altres ciutats com per exemple Logroño o Pamplona. Segons la ruta que, com he dit, portàvem a l'APP i des de la carretera de Logroño, el cert és que és una mica complicat. Però bueno, amb una noia israeliana que també anava perduda igual que jo, al final ens hem pogut aclarir, hem preguntat una miqueta i finalment això. Estem entrant per la calle de les Calzadas, ara estem ja entrant a la part antiga de Burgos, pel carrer de Sant Juan i ja enfilant la recta final fins a la plaça de la Catedral. Portem uns 22 quilòmetres, més o menys, 4 hores i poquet, són les 12 i mitja del migdia i Maricini i Mingo van darrere
darrere o davant, no ho sé, igual estan a la plaça ja. Vale? Pues bueno, per fi, ha costat, però estem arribant. Teresa mos espera a la plaça de la catedral des de fa una estoneta. You're running like a rope inside a world that's come undone. Another dragon has you in his sights. The ground is disappearing and you're closer to the sun, traveling faster than the speed of light. Dream of flight, oh dream of flight. Dream of flight, oh dream. Ja ho veurem, no? Sí. Anem, xicos? Dream of Bueno, Meresini ha sellat també, Teresa també ha sellat. Final d'etapa a Burgos, on farem nit. Hem de tornar una altra vegada a Ges, on hem deixat el cotxe, i com que ahir ens va agradar tant el dinar a Los Hidalgos, el mesón de la Basca, doncs aprofitarem per dinar allí. A més, tenim concertada visita al jaciment arqueològic d'Atapuerca, que es troba a pocs quilòmetres del restaurant. Al jaciment arqueològic d'Atapuerca, durant els darrers 40 anys d'excavacions s'han descobert algunes de les restes d'éssers humans més antics de la península Ibèrica. La visita al jaciment, amb les explicacions de la monitora Eva, ens ha portat milers i milers d'anys enrere en el temps.